Hola, bona tarda. Ara començarem en un parell de minuts que entreu tots a la sala i ja comencem la xerrada. Hola, sóc en Lluís Torrents. Comencem aviat. Escoltarem les preguntes de la Júlia i espero que us ho passeu bé amb aquesta sessió. Bona tarda, ja som bastants. Llavors, si us sembla, anem començant. Primer de tot, gràcies a totes i a tots per haver assistit a aquesta xerrada, no?, que farem sobre renda bàsica universal. L'objectiu una mica del nostre acte és que veiem tant amb el Lluís com amb altres companys activistes de Barcelona en Comú que el tema de la renda bàsica universal està molt present a l'agenda pública en general i també a la nostra organització, no? Són debats que surten molt habitualment. I en canvi ens donava la sensació, no sé si a tu també et passa, Lluís, que a vegades un llegeix, per exemple, articles de premsa que parlen de renda bàsica i quan, en canvi, un entra en el contingut veu que no estan parlant d'una renda bàsica universal. Llavors em semblava que era interessant, més enllà de que tinguem debats després als espais sobre la renda bàsica universal, per què la defensem, diríem, què n'opinem més en general, que tinguem com aquest moment de formació on resoldre alguns dubtes, diríem, tornar als inicis de la renda bàsica universal i resoldre algunes preguntes que sembla que a vegades segueixen estant una mica presents. Tenim llavors el Lluís Torrents, que molts ja el coneixeu, de l'Eix d'Economia i d'Acció Social de Barcelona en Comú. I sí que us volia comentar que tenim a l'Escola del Comú, a la web on us heu anotat per entrar a aquesta xerrada, teniu alguna documentació que també podeu llegir per ampliar després sobre renda bàsica universal i de la mateixa manera, quan anem acabant algunes primeres preguntes que hem recollit, no?, de diversos xats on anaven sorgint, també podeu fer preguntes aquí a través del xat. Si mentrestant aneu fent alguns comentaris, jo us demanaria que marqueu o poseu al principi en majúscula pregunta i així jo després puc detectar amb més facilitat què són preguntes i què són comentaris. Però vaja, en qualsevol cas, si no, les repetiu si veieu que no les he registrades. Doncs comencem. Lluís, primer de tot, jo, bé, no sé si et vols presentar una mica o així, però també volia preguntar-te per començar, com definiries tu la renda bàsica universal en poques paraules? Hola, se'm sent? Bona tarda, sóc en Lluís Torrents, sóc membre de Barcelona en Comú des de l'any 2014, ja gairebé ja fa 5 anys, 5 anys i mig, i treballo a l'Ajuntament de Barcelona, sóc el director d'Innovació Social, sóc economista. Ja fa molts anys que m'interessa molt el tema de la renda bàsica,
sobretot d'ençà la crisi que vam tenir ja fa el 2008, quan vaig ser conscient de que estàvem immersos en un sistema econòmic que era incapaç de solucionar els problemes més fonamentals com era la cobertura de les necessitats bàsiques. No? I des d'aleshores doncs, estic molt, molt interessat doncs, en promoure la idea de la renda bàsica. Veig que va avançant i que ara realment és un moment molt important doncs, per ella, no? Perquè s'ha posat molt, molt davant en el debat de les idees i fins i tot de la implementació. No? La pregunta que fa la Júlia, per fer molt breument, una renda bàsica seria l'equivalent a la sanitat universal, que és que tothom té dret, no? Doncs anar a l'hospital o l'educació universal, que vol dir que tothom pot portar el seu fill en una escola gratuïta, no? Doncs la renda bàsica seria una assignació per cobrir les necessitats bàsiques que se li donaria a tothom només pel fet d'existir, no? O de residir en un lloc determinat, en un país, en un territori, i que seria incondicional. O sigui, no dependria de cap condició més enllà de ser una persona que viu en aquell lloc. Per tant, no seria per gent pobra, ni seria per gent a l'atur, també seria per gent rica, si es pregunta, però que seria igual per tothom. Potser sí que podria haver-hi una diferència per edats, no? Habitualment el que es fa és que pels menors és un import més petit, però que els adults tots siguin iguals, homes, dones, blancs, negres, etc. Gràcies, Lluís. I llavors, després d'aquesta primera idea que comentes, no, que ja surten alguns conceptes interessants sobre la condicionalitat, aquest tema de què passaria amb les persones riques, d'aquí una estona hi anem. Però primer jo et volia preguntar una mica també per contextualitzar, perquè a vegades ara en parlem molt, però potser no coneixem tant, que aquesta idea, diríem, té tot un recorregut, no, intel·lectual i en moviments socials i activistes. D'on sorgeix la idea de la renda bàsica universal i quins són els, diríem, les persones i els moviments que l'han defensat des dels inicis? Bueno, és una història molt interessant, no? Perquè podríem dir que la primera renda bàsica universal la va tenir Adán i Eva quan vivien al jardí de les Delícies, no? O sigui, on podien menjar i gaudir, no? dels productes de la terra gratuïtament, no? Fins que van ser expulsats, no? Però ara més en sèrio, diguéssim que els primers moviments interessants que defensaven una renda bàsica estan molt lligats doncs, a la primera època doncs, tant de la independència americana com de la Revolució Francesa. Per un costat, Robespierre ja va ser, no? Tot i la seva fama de tallar caps, doncs, també va ser un gran pensador i defensor, no? dels valors bàsics de la cobertura de les necessitats bàsiques. I en el cas dels Estats Units, un dels pares de la pàtria, que era el Thomas Paine, ell ja va teoritzar sobre el que en deia una renda agrària. En aquell moment el que deia era que tothom tenia dret a gaudir d'una manera equitativa dels productes de la terra. No? Estem parlant de societats que no eren ni industrials, eren societats eminentment agrícoles, i llavors el que deia era que el fruit de la terra no tenia que dependre de la propietat de les persones, ni tenia que ser assignat en funció de la propietat, sinó que una part d'aquesta riquesa tenia que ser assignada de manera equitativa entre tots els ciutadans de la terra. No? Més enllà, després podem fer un salt ja fins al segle XX i als anys 60, doncs, sobretot als Estats Units, va haver-hi un gran moviment en favor de la renda bàsica quan es veia, no?, en el moment dels anys 60 de l'alliberament de la dona, també del tema de la lluita contra les desigualtats racials, etc. I va haver-hi tot un col·lectiu de fins a 1.000 economistes que l'any 68 van firmar un manifest a favor no en deien una renda bàsica, en deien una renda mínima universal, no?, que arribés a tothom. I aquí és interessant perquè aquí es produeix un element interessant, no?, que és que comencen a haver-hi defensors de la renda bàsica progressista, no?, que a la vegada són defensors com ho soc jo o com ho és el moviment de la renda bàsica, de la xarxa renda bàsica, tant la nacional com la internacional, que és una renda bàsica que no substitueix l'estat del benestar, sinó que és una pota més, no?, de l'estat del benestar, com ho és l'educació, les pensions, la sanitat, la dependència. Però també hi havia una versió liberal, no?, en aquest cas defensada sobretot doncs, pel Milton Friedman, que ell defensava el que se'n deia l'impost negatiu de la renda, que era senzillament de dir tothom que no arribi amb una
amb un nivell de renda determinat, l'Estat té l'obligació de complementar-li la renda fins a arribar a uns mínims. És veritat que aquesta idea s'ha complementat després per alguns liberals en el sentit de que l'Estat deixa de tenir funcions, no?, de protegir-te amb els altres béns, sinó que et dona uns diners perquè tu t'espavilis. No? Diguéssim, hi ha aquestes dues línies importants. A partir d'aquí, doncs, entre finals dels anys 60 i els anys 70, es van fer diversos experiments, sobretot als Estats Units i Canadà, no?, d'implementació d'una renda bàsica, amb diversos pilots. El que passa és que els pilots, les proves no van ser concloents. Es buscava molt, sobretot, si això tenia impacte sobre el treball, si el fet de que la gent cobrés una renda bàsica doncs, no feia que la gent tingués incentius a treballar. Però és veritat que legalment va arribar un moment que va estar sobre la taula del president Nixon. Primer va estar sobre la taula del president Johnson, però després sobre la taula del president Nixon implementar una renda bàsica als Estats Units. Passa que després, bueno, el president Nixon va dimitir, ja ho sabeu, després ja va venir la crisi del petroli i tot això es va abandonar. Es va abandonar fins als anys 80, en què un pensador belga, que és Philip Van Parijs, va recuperar, no?, el debat sobre si la gent tenia dret, no?, doncs a viure sense tenir que treballar. No? I eren sobre els valors republicans, sobre el fet de que pel fet de ser una persona tu tenies dret, doncs, a tenir garantia la teva renda. A partir d'aquí ja es va iniciar un nou moviment que ha anat creixent, no?, fins a arribar ara al moment on s'han fet diversos experiments arreu del món i ara, diguéssim, hi ha tota una corrent defensora de la renda bàsica. Moltes gràcies. Ens has comentat moltes coses interessants, no?, sobre les quals ara també m'agradaria anar, no?, aquest tema del vincle amb el món laboral, amb els drets dels treballadors o els experiments concrets que s'han fet de renda bàsica. Però primer, jo per tornar una altra vegada als inicis i seguir construint bé aquesta idea, no?, diríem, més sòlida sobre què és realment la renda bàsica. Ja ho has comentat una mica, però en concret, què diferencia llavors la renda bàsica universal d'altres ajudes que existeixen avui en dia contra la pobresa, contra l'exclusió social? Sí, bueno, el més important és el que se'n diu la incondicionalitat, no? Que és el fet de que habitualment tot el sistema de l'estat del benestar, el que se'n diu el sistema de garantia de rendes, està basat sobretot, no?, fonamentalment, en només ajudar a la gent que es declara pobra. No? I el concepte, el verb declarar, és molt important. No és l'Estat que et busca tu perquè siguis pobre, o sigui, l'Estat no fa cap acció per anar-te a buscar, sinó que ets tu que tens que anar a serveis socials o tens que anar a algun lloc a declarar-te pobre. Fixeu-vos que això és diferent fins i tot del concepte del Friedman, de l'impost negatiu de la renda, que ell el que deia era tothom que faci la declaració de renda i si tens zero ingressos o ingressos molt baixos, jo et complementaré fins que arribis a aquesta renda bàsica. Això en aquests moments no passa, per exemple, al nostre país ni a la majoria de països. Si tu ets pobre i no tens ingressos, senzillament no fas declaració de renda, però ningú et donarà un complement. No? Sí que si ets ric et podràs deduir si fas donacions, si tens un pla de pensions, etc. Tindràs els teus avantatges per fer la declaració de renda. Ara, si ets pobre, no tens cap avantatge, senzillament no pagues impostos, però tampoc tens dret a aquesta diferència. Llavors, l'important és que amb el sistema que tenim actual, no?, de protecció de rendes o de garantia de rendes, tu t'has de declarar pobre. Què vol dir declarar-te pobre? Vol dir que no has de tenir ingressos o ingressos molt baixos, no has de tenir patrimoni, tampoc pots tenir estalvis, no pots tenir finques, etc. En algun cas sí que es permet que tinguis el teu propi habitatge, però la que tens, per exemple, la Generalitat, amb la seva renda garantida, si tens més de 12.000 euros al compte bancari o tens alguna segona residència o alguna finca en algun lloc i tot val més de 12.000 euros, ja no et dona la renda garantida. No? I després tens el problema també de que has de ser resident, o sigui, has de portar com a mínim 2 o 3 anys visquent al lloc, això és l'habitual, i has de complir tota una sèrie d'elements on, sobretot, es posa molt pes amb el que se'n diu tècnicament el workfare, no? El fet de que tu, per mereixer cobrar aquesta renda, a més, has de fer esforços
per trobar feina, no? Va molt lligat al cobrament d'aquesta renda mínima, no? D'aquesta renda per pobres, al fet de que siguis pobre però que a més facis esforços, no? per trobar feina. Òbviament, doncs, situacions com d'ara, on per molts esforços que es fagin la gent no pot trobar feina, doncs és difícil entendre aquest esforç, llavors porta a situacions molt pintoresques, per no dir dramàtiques, com s'han vist amb les pel·lícules del Ken Loach, no? Pues el jo Daniel Blake o d'altres, no? On es força la gent a fer coses que no tenen cap sentit. No? De fet, hi ha estudis que diuen que quan tu forces a la gent a buscar feina, d'una manera determinada, les probabilitats de que trobi feina són més baixes que si deixes que la gent faci el que vulgui. No? Bueno, aquest és un dels problemes que té. Un altre problema important és el que se'n diu la trampa a la pobresa. Normalment, totes les rendes garantides el que fan és, si tu cobres o generes un nou ingrés, se't resta directament de l'ingrés que tenies de la renda garantida i, per tant, moltes vegades no tens incentius a generar un nou ingrés perquè el que et passa és que acabes cobrant el mateix que cobraves sense treballar. No? Això és la trampa de la pobresa. I finalment, estic fent un resum, no?, de les característiques més importants, doncs el que hi ha és un greu problema de no accés. O sigui, molta gent no accedeix a demanar perquè habitualment aquest tipus de renda porta enrere una burocràcia molt, molt potent, enfocada sobretot a intentar que la gent no defraudi i gent que no li toqui demanar la renda la demani i se li doni. No? És allò d'evitar els falsos positius. El problema és que tots els sistemes de control i tota la burocràcia que es posa, en realitat el que estan fent al final és generar molts falsos negatius. O sigui, molta gent que no acaba demanant la renda perquè no sap com fer-ho, perquè se li demanen molts papers, perquè acaba cometent errors quan fa la declaració, no? O aporta la documentació que se li demana perquè no ho entén, perquè veu que el seu veí no li han donat i, per tant, hi ha moltíssima gent desanimada que acaba per no demanar-la, llavors no s'acaba exercint aquest dret. No? Això és un tema molt important que s'estudia a molts països d'Europa, no? I el que se'n diu el non-take-up, en anglès, el no accés, acaba sent una de les barreres més importants, doncs, perquè realment aquesta renda protegeixi a la gent pobra. Has comentat moltes coses, no?, que m'agradaria també ara tornar a recollir una mica. Per una banda, veiem que això de que ens passa quan llegim renda bàsica tot arreu i després resulta que no són rendes bàsiques, almenys en el concepte que nosaltres entenem com a renda bàsica universal, que és el que tu ens estàs explicant, la diferència substancial és aquest element de condicionalitat, no? És a dir, si s'han de complir uns requisits, per explicar-ho molt simplificadament, tu ho has explicat molt millor, o si no. Això té implicàncies molt importants, no? Tu n'has comentat algunes, per exemple, aquest problema de la trampa de pobresa, no? Quan la gent, diríem, ja tampoc surt de la pobresa perquè té un incentiu pervers, diríem, a no sortir de la pobresa, no treballar perquè li resten d'aquestes ajudes, o, per exemple, aquest tema del no accés, no? Tots els problemes burocràtics. Jo, per exemple, una qüestió que també em preocupa molt són les persones migrades que poden no tenir coneixement de la llengua del país, no? Jo m'imagino que això pot ser una dificultat també afegida moltes vegades. Tornant una mica sobre aquest element de condicionalitat, és a dir, d'incondicionalitat de la renda bàsica universal, a part d'aquests problemes, diríem, pràctics, que són fonamentals que tu comentaves, jo crec que també hi ha una qüestió vinculada més a les conseqüències filosòfiques, no? Una mica en el sentit de valors i en el sentit també dels valors socials al voltant del concepte de la pobresa i de la desigualtat, no? Ho has comentat al principi, però m'agradaria que tornéssim una mica sobre això. En aquest sentit, què et sembla que implica la incondicionalitat de la renda bàsica universal? Bueno, jo crec que hi ha un element important, que és que això ho deia un senador mexicà, que es deia Pablo Llanes, i ho exemplificava molt fàcil, deia. Diu, quan són rendes garantides, on hi ha un pressupost determinat i limitat per donar ajudes, la gent pobra es denuncia l'un a l'altre pel fet de que una té dret o no a fer-ho. No? I, per tant, hi ha com un element d'egoisme, de desconfiança. En canvi, quan la renda és universal, la gent pobra s'ajuda l'un a l'altre a demanar-la i accedir-hi. No? És una gran diferència. No? És la mateixa diferència que hi hagués si per anar al metge tu no hi poguessis anar a no ser que hi hagués una cua molt gran, llavors el que intentaries és
saltar-te la cua i posar-te al davant, o que l'accés fos universal, com funciona ara, amb el qual tothom hi pot anar. No? Per tant, és un tema de pensar si l'ésser humà és egoista o és altruista. No? Hi ha una gran desconfiança amb la renda, amb les rendes condicionades, les rendes mínimes, no? De que parteix de que l'ésser humà és una persona que només pensa en ella mateixa, en el seu propi benefici. Jo crec que això va molt lligat a la condició del propi capitalisme, no? On hi ha una voluntat d'una sèrie de gent de, com deia en Galbraith, que era un economista molt important, de l'època del Freeman, precisament, deia, hi ha una part de la satisfacció dels rics que no és tant del seu nivell absolut de riquesa, sinó sobretot del seu nivell relatiu, no? De veure que ells són més rics i que hi ha gent pobra que pateix. No? És part, diguéssim, de la satisfacció de ser ric. No? I jo crec que hi ha una part lligada a anar contra la renda bàsica en aquest sentit. No? Jo prefereixo, no? O sigui, hi ha una sèrie de gent que prefereix, i malauradament és gent amb molt de poder sobre els mitjans de comunicació, sobre les capacitats de decisió dels governs, que prefereixen, no?, que hi hagin pobres, o sigui, que hi hagi realment situacions de carestia, no?, on la gent no se'n surti, perquè això forma part del sistema que el que fa és retribuir a la gent que s'ho mereix, no? I segurament no es donen compte de que aquest element de meritocràcia, amb el sentit de dir jo m'ho mereixo perquè he treballat molt, i això es pot donar també en persones d'esquerres, eh? No només en persones de dreta, fa molt mal perquè no veuen que moltíssima gent no arriba perquè senzillament el sistema els impedeix arribar, els impedeix en sortir-se'n. I això passa molt quan analitzes, no? Ho veus quan analitzes com es transmeteix intergeneracionalment la pobresa. O sigui, la probabilitat de ser pobre, si els teus pares són pobres, doncs és moltíssim més elevada, no? I cada vegada aquesta diferència relativa és més gran, no? Doncs ho analitzes i veus que això és així, no? Per tant, darrere del concepte de defensar una renda mínima, hi ha tota una sèrie d'elements que jo considero negatius, no? Respecte a la pròpia condició humana, no? Exacte, jo crec que en aquest sentit, no, a mi em fa pensar que a vegades la renda mínima, diríem, la renda bàsica, perdona, la podem entendre, diríem, com un nou paradigma, no?, dels drets socials. Diríem, si l'estat del benestar, entès, diríem, com es construeix, sobretot post-segona guerra mundial, amb alguns elements anteriors, és com un nou pas en la consecució d'uns drets socials bàsics a Europa, en lloc del que planteja Friedman, diríem, de destruir aquest estat del benestar, podríem parlar al revés d'un nou estat del benestar, que no només garanteix uns drets socials, sinó un benestar material mínim per tota la ciutadania. No? Vull dir, a mi aquest element de la condicionalitat crec que és, clar, és central, no? És definitori de la diferència de la renda bàsica universal amb altres elements. El Daniel Raventós, a la xerrada que vam fer fa uns dies, també parlava del problema de llibertat, no? De la idea de que aquest benestar material genera que les persones puguin realment ser lliures. I aquí també interessant el vincle, altra vegada, amb els liberals que tu comentaves de la Revolució Francesa, de la Revolució Americana. Continuant, dèiem que a més també aquesta condicionalitat implica molts elements pràctics que tu ja has comentat i que la mateixa xerrada que ara jo feia referència, la Laia Ortiz també ens deia que en el cas del Barcelona Mincom va implicar una millora substancial en l'accés a ajudes per part de les persones que eren part d'aquest programa pilot. No? Però de totes maneres, després anirem al Bmincom i algunes experiències pràctiques. Tornant una mica, dèiem això de que hi ha aquest element incondicional, amb conseqüències pràctiques, amb unes diferències també en la visió que tenim com a societat del que és la desigualtat i del que és, diríem, un dret de ciutadania, tot l'element dels drets socials vinculats simplement al fet de ser ciutadà d'un territori. I entrant més ara en els arguments a favor i en contra de la renda bàsica universal. Ja has fet també alguns comentaris. Però jo et volia dir, com justifiquem això de que la renda bàsica universal la cobra tothom? Molta gent diu, no és justa, perquè la cobren els pobres, però també la cobren els rics. Com ho justifiques? Bueno, la resposta és, tornem a l'exemple de la sanitat, no? O sigui, jo recordo de molt petit, quan tenia 16-17 anys, molt petit, estem parlant de l'any 82-83, l'Ernest Lluch, que era el ministre de Sanitat, diu que la nit que va dormir més feliç o més relaxat de la seva vida va ser quan va aprovar la sanitat universal. No? Fins a aquell moment la sanitat a Espanya depenia de si treballaves o no i si no tenies que anar, doncs, amb una mútua privada o tenies que anar a la beneficència.
L'Ernest Lluch explicava que ell va haver-hi un moment que va decidir que el més pràctic era donar la sanitat universal a tothom, encara que això beneficiés els rics. Per què? Perquè tot el sistema de control que es tenia que fer per intentar discriminar qui tenia dret i qui no tenia dret, sobretot en situacions de vida o mort, doncs, òbviament, no tenia sentit. No tenia sentit i era més fàcil això. Doncs imagineu-vos la situació que tenim ara, no? Aquests dies ja estan pensant molt això, no? Tenim un sistema sanitari que si tu t'agafa una pneumonia, t'agafa, no?, la grip derivada del coronavirus, a tu t'ingressaran, siguis ric o pobre, amb una UCI pública i ningú et preguntarà si ets ric o ets pobre. En canvi, segurament causarem més morts a partir d'ara amb la crisi social perquè no serem capaços d'arribar amb una renda bàsica a tothom. No? Perquè passarà gana, la seva esperança de vida es reduirà, tindran més patiments a nivell de mala nutrició, tindran problemes de pobresa energètica, tot això els afectarà. No? Per tant, hi ha un desequilibri brutal, no?, entre la cobertura de les necessitats sanitàries, que més o menys doncs, els estem cobrint amb els nostres altibaixos i hem tingut, bueno, hem patit les retallades, etc. Tot això ja ho sabem, però que més o menys hem donat la resposta que podíem donar, no? Però, per contra, la resposta que donarem a la crisi social que estem generant ara a causa de la paralització econòmica, aquesta resposta és molt deficient comparada amb la que estem donant sanitàriament, no? Jo crec que és molt important que veiem aquesta diferència, no?, entre això. Per tant, tornant a la pregunta, no? És veritat, els rics la cobraran, però igual que la sanitat, els rics la finançaran i sortiran perdent amb el càlcul total quan facis el compte d'entre el que cobraran de la renda bàsica i el que haurien de pagar de més, no?, per finançar la renda bàsica per tothom. I aquesta és la jugada, que un sistema de renda bàsica progressista com el que defensem, no?, òbviament el que fa és una redistribució de la renda, no?, amb els càlculs que fem nosaltres, doncs, amb el Daniel Raventós i amb el Jordi Arcarons, més o menys el que ens assure és que el 20% més ric i especialment el 5% més ric de la població acaba pagant més impostos, de manera que això fa que el 80% de la població surti guanyant. I dona igual si també cobren, perquè al final el que importa és la diferència entre el que cobren i el que paguen de més, no? I amb això, clarament, una renda bàsica és redistributiva i, per tant, surt a compte, no?, implementar-la pels dos aspectes, no?, perquè elimina la pobresa i perquè, a més, redueix aquestes distàncies molt grans que hi ha en aquests moments entre els rics i els pobres, no? I aquí només un incís important. Per què hi ha aquesta gran diferència entre aquest 5% dels rics, que són els que sortirien veritablement perdent? Doncs perquè tenim un sistema fiscal que, malauradament, els més rics paguen menys que les classes mitjanes, perquè la majoria dels ingressos dels rics es basen en rendiments del capital, on els seus tipus impositius sobre l'impost de la renda o sobre l'impost de societat són més baixos que els dels treballadors de rendes mitges altes. Un tipus d'interès del capital en aquests moments és el 23%, mentre que el tipus més alt de la renda de l'IRPF per les rendes del treball o empresarials doncs estan per sobre del 45%. No? Llavors hi ha aquesta diferència que fa que al final els rics acaben pagant menys, mentre que amb una reforma fiscal que permetés pagar una renda bàsica, doncs el que faríem és que els rics paguin més encara que cobrin la renda bàsica. Perfecte. Ara tornarem d'aquí una estona sobre el tema aquest de com es paga, no? Perquè fas comentaris molt interessants sobre el sistema fiscal i que també estan molt a l'ordre del dia en relació a les mesures per la recuperació econòmica després de la crisi del Covid, així que em sembla que és molt adient comentar-ho. Crec que és molt interessant la comparativa que fas amb el sistema sanitari, perquè no és una comparació que surti tan habitualment i, en canvi, tots ens posem les mans al cap amb la incondicionalitat de la renda bàsica i estem molt acostumats i defensem moltíssim un sistema sanitari universal com el que tenim a Espanya, que, a més, de fet, no n'existeixen tant als mons, no? És una mica un orgull en molts sentits dels que defensem l'estat del benestar, diríem, al nostre país. Però tornant una mica enrere, altra vegada, seguint amb les crítiques, dèiem això de per què té sentit, diríem, que ho cobrin tant rics com pobres. I ho has explicat molt bé, no? Ara ho aprofundirem una mica més amb el tema de com es pagaria i del sistema fiscal. Però una altra crítica que es fa habitualment i que veia que aquí una mica en relació a també una pregunta que ens feien pel xat. Desincentiva el treball? Perquè aquesta és una crítica que fa molta gent. Primer, desincentiva el treball i després,
seria negatiu si es incentivés el treball. Com ho resolem, això? Bueno, aquí hi ha dues grans reflexions, no? La primera és quin treball desincentiva? El treball remunerat, el treball reproductiu, perquè aquí hi ha el gran debat. O sigui, hi ha moltíssima gent que treballa i no cobra res, no? Sobretot les dones, no? Que fan el que se'n diuen les tasques reproductives, sobretot, més el dos terceres parts de les tasques reproductives, ja sigui cuidar els nens, cuidar de la casa en general o cuidar de les persones grans, doncs les fan les dones i no cobren res. En aquest sentit, la renda bàsica segurament el que fa és reconèixer, no? Això, quan hem fet algunes simulacions sobre aquest 20% que paga, no? Redistribuir renda cap al 80% més pobre, i ho fas també en termes de gènere, tenim també comparacions així, eh? En el cas de Barcelona, que vam fer uns números, hi hauria una transferència d'uns 600 milions d'euros aproximadament dels homes cap a les dones. Vull dir, per què? Perquè hi hauria un reconeixement implícit a través de la renda bàsica de que les dones, tot i que treballen més hores, quan tu mires les enquestes d'usos del temps, sumes les hores remunerades i les hores que treballen, doncs, gratis, doncs treballen molt més que els homes i, en canvi, cobren molt menys, no? Per tant, el preu hora acaba sent la meitat. Per tant, doncs aquí ja hi ha un primer reconeixement interessant, no? Jo crec que... Home, no sé què més m'estaves preguntant, perdona, perquè ara... No, una mica aquesta crítica de si desincentiva sí, el treball, no? A més de reconèixer sí, treball. La segona cosa és que, empíricament, totes les proves que s'han fet analitzant doncs, els impactes de la renda bàsica sobre el treball, perquè és on s'ha focalitzat molt tots els experiments i els estudis, el que ens diuen és que l'impacte és molt baix o lleugerament negatiu, no? Els primers estudis que es van fer als anys 70 sobre rendes bàsiques a Canadà i als Estats Units, com he explicat abans, el que deia era que els estudiants treballaven menys. Però, clar, eren els estudiants pobres que per fi es podien posar a estudiar i no tenien que treballar i deixar els estudis. O que les mares solteres deixaven de treballar. Clar, és que es focalitzava molt en situacions molt específiques on realment interessava que la gent deixés de treballar, sinó que pogués ocupar-se dels seus fills o que pogués ocupar-se d'estudiar i de formar-se. No? Llavors, aquest és un element interessant i també s'han fet, per exemple, doncs, experiments naturals, que vol dir situacions similars a la renda bàsica, però que no ho són, com per exemple doncs, a Bèlgica, que hi ha un premi que és com això del Nescafé para toda la vida, no? El sueldo para toda la vida, on s'analitzava què passava amb la gent que els havia tocat una loteria que es diu Win for Life, que és, em sembla que són, no sé si són 2.000 euros per tota la vida, no? Fins que et moris. Bueno, el que es veia és que el que feia la gent era deixar, alguns deixaven de treballar amb allò que estaven fent, però es posaven a buscar feina o muntar un negoci per una altra cosa que els agradava més. O sigui, senzillament no deixaven de treballar, sinó que seleccionaven més bé les feines, no? I aquest és un element que també és important, no? I l'altre element és cap a on anem amb la societat del treball. O sigui, tots som conscients de que amb aquests processos d'automatització, de digitalització, de globalització, amb la crisi ecològica que estem tenint, amb el que ens està passant ara, possiblement haurem de treballar menys remuneradament i repartir-nos més bé les feines. No? Som una societat prou rica, amb una tecnologia prou evolucionada com per poder distribuir-nos millor les feines. I la manera que nosaltres pensem que, o almenys jo personalment, seria més fàcil de fer aquesta transició cap a una societat menys intensiva en treball i, per tant, també menys depredadora, no? De recursos naturals, energètics, etc., seria combinar una renda bàsica amb un repartiment del treball, no? On tu poguessis combinar doncs, èpoques doncs, de més estudi, no? Anys sabàtics, o treballar a mitja jornada, o treballar menys hores, etc., però tenint assegurat, no?, doncs que tens les teves necessitats bàsiques cobertes. Això ens donaria moltíssima tranquil·litat, no? És una mica, diguem, passaríem a ser rentistes, però del món, no, no perquè jo sóc hereu d'una herència, no?, d'una riquesa dels meus pares o perquè m'ha tocat la loteria, sinó que seria algo compartit per tothom, que et sembla molt més just, no?, i socialment, doncs, sostenible.
aquesta idea també compartida i comuna una mica dels recursos que tu comentes, jo crec que, diríem, inspira tot el concepte de la renda bàsica universal progressista, no? Com a mínim. Sí, de fet, perdona, igual que el Thomas Paine en el seu moment defensava la renda agrària, no? Com he explicat al principi, hi ha gent que defensa, no? Que tot el tema de drets intel·lectuals, de patents, etc., com s'està generant unes grans desigualtats, no? Només pensem, doncs, amb aquests grans laboratoris farmacèutics, no? Que ara el que descobreixi la vacuna doncs, es forrarà, no? Doncs amb els drets de la vacuna del Covid, amb els drets de propietat intel·lectual dels programes informàtics, etc. Quan la majoria d'aquests descobriments i d'aquestes patents, en realitat, com explica molt bé la Mariana Mazzucato amb els seus llibres, s'han generat gràcies a l'esforç dels investigadors, de la despesa pública, de les universitats, etc. I, en canvi, és una expropiació privada d'uns guanys que s'han generat socialment al llarg de tota la civilització humana. No? Des del que va inventar la roda o va descobrir el foc fins als que van desenvolupar les matemàtiques a l'antic Egipte, etc., fins ara. No? O sigui, tota la tecnologia és una acumulació de coneixement que en aquests moments una bona part s'està privatitzant els guanys que genera aquesta tecnologia. És veritat que hi ha una part que és per remunerar la innovació i l'emprenedoria, però que en aquests moments és excessiu la part que s'està privatitzant. Llavors, una manera de repartir això és a través d'una renda bàsica, de dir, escolta, som la humanitat, són 7.500 milions d'habitants, que estem tots al planeta i estem tots gaudint d'una tecnologia que han fet els nostres ancestres, què menys, no?, que una part de la riquesa que genera aquesta tecnologia permeti que, com a mínim, tothom tingui cobertes les seves necessitats bàsiques. Perquè això és possible. No estem dient, no, és que hem de triar qui pot i qui no. No, és que si repartim tota la riquesa que generem cada any, entre tothom podem cobrir les necessitats bàsiques de tothom, no? Aquesta és una mica l'element, no? De dir, tota la riquesa de la intel·ligència humana, de la tecnologia, doncs que es reparteixi almenys una part doncs, cap a tothom. Mm-hmm. És interessant, no? Realment, tornant a aquesta idea de les crítiques a la incondicionalitat de la renda bàsica, em fa pensar com el nostre sistema, diríem, polític, cultural, tendeix a justificar molt més la privatització que no el procomú, no? El fer comuns aquells recursos que tenim i que, diríem, com a éssers humans, com a ciutadans, tornant a les idees de la renda bàsica, hauríem de tenir drets a tots a gaudir per igual, no? Torno una altra vegada a les crítiques a la renda bàsica. Havíem dit això de que desincentivava el treball, comenten alguns. Tu dius que, en principi, els estudis que s'han fet, el que demostren és que o no hi ha impacte o l'impacte més aviat és negatiu, no? És a dir, contrari. Aquestes persones, per exemple, que reben la loteria i que acaben buscant alguna altra feina. En tot cas, també hi ha un element aquí emocional, no? Dels efectes de poder fer coses amb el teu temps que gaudeixes més, que no haver de treballar en segons quines feines. I llavors, vinculat també a aquest món del treball, et volia preguntar si hi ha altres efectes, perquè també sorgia algun tema d'aquests a la xerrada sobre renda bàsica amb el Daniel Reventós, no? Quins més efectes sobre el món del treball podria tenir una renda bàsica universal? Bueno, jo crec que hi ha un efecte molt important, però que això es veu no només amb la renda bàsica, sinó amb les rendes mínimes, que és l'oposició absoluta que té el món empresarial, no? La patronal, contra qualsevol cosa que sigui garantir les rendes amb els treballadors que estan a l'atur o que poden oferir-se per un preu molt baix. O sigui, el que busca, no? El capital és que la gent es pugui oferir, no? El mínim sou possible amb les pitjors condicions possibles perquè ho necessiti per viure, no? Llavors, el que fa la renda bàsica, el ser incondicionada i no obligar-te a oferir-te al mercat a qualsevol preu, és generar el que se'n diu una caixa de resistència global, no? Per tota la població activa, no? Per tota la població que vol treballar. No? Ja sabeu que la caixa de resistència és un concepte creat, no? Des del món de la resistència sindical, no? Per resistir a una vaga i, per tant, està molt focalitzat en els sectors on hi ha un grau elevat de, diguéssim, de sindicalització, no? De consciència col·lectiva, no? Del poder de la classe treballadora. Però amb el món que estem ara, que ja sabeu que està marcat per aquesta precarització, no? El precariat que parla el Guy Standing, no? Que és un defensor de la renda bàsica, no? On cada vegada els treballs són més per feines, per hores, etc., on es busca l'alienació completa del treballador, ja no només a nivell de sou, sinó que se li paga només per feina feta, com,
com poden ser doncs, els riders de les empreses dels globos, etc, o les Kellys de les habitacions dels hotels, o els autònoms mal pagats que se'ls consideren dependents, etc. Doncs el que et permet una renda bàsica és negar-te a agafar qualsevol feina. És que aquest és un element crític, o sigui, a partir d'aquí, si tu m'ofereixes una feina que jo considero que està bé i que em cuides bé i que em tractes bé i que, per tant, jo puc tenir un tracte més d'igual a igual amb l'empresari, amb el que el contracta, clar, això dona un poder que, òbviament, no la té si tu realment no tens accés amb aquesta cobertura, no? Llavors, jo crec que és un element fonamental que a vegades ens costa que els sindicats ho entenguin, però sí que és veritat que cada vegada ho entenen més, no? I en aquests moments gairebé ja tots els sindicats estan demanant, encara que sigui només una renda bàsica transitòria, però que pràcticament ja tots ho estan demanant. No només aquí, sinó a altres països del món, ja havien començat, però jo crec que estem notant un canvi perquè estan veient com anirà això. O sigui, en un país on tindrem, segurament superarem la xifra dels 6 milions d'aturats que vam tenir en el moment més crític de l'any 2012-2013, doncs, òbviament, això empenyarà els salaris cap avall si els treballadors no poden aguantar. Per tant, és una formidable, no?, caixa de resistència contra les tendències a fer baixar els preus. Exacte, diríem que donaria com molta més capacitat de negociació als treballadors davant dels empresaris, no? Perquè no és que si no acceptes la feina et quedes sense res, sinó que tens sempre una opció B, aquest benestar mínim material assegurat pel fet de ser ciutadà, no? Passem ara al que abans ens començaves a explicar ja amb bastant detall, també ens estaven fent alguna pregunta en aquest sentit, no? Com es pagaria una renda bàsica universal? Perquè, per descomptat, el sistema fiscal que tenim actualment no només és insuficient per pagar una renda bàsica universal, sinó que té nivells de progressivitat que realment haurien d'estar més presents segurament en el debat públic perquè és greu la poca progressivitat que genera, no? Com hauria de ser la reforma d'aquest sistema fiscal perquè poguessin pagar una renda bàsica universal? Bueno, això és una part important de la feina que hem fet els darrers 6-7 anys amb el Daniel Raventós i el Jordi Arcarons i també més gent que ha col·laborat, que és demostrar, no?, que és possible pagar una renda bàsica que el seu nivell estigui just al llindar de la pobresa. O sigui que, tècnicament, tothom estigui per sobre del llindar de la pobresa. Aleshores, com es pot fer? Tenim escrit un llibre amb moltíssimes variants, no?, però, diguéssim, la variant més senzilla, no?, és la variant on es financia a través d'un impost, una reforma de l'impost de la renda de les persones físiques. Com funcionaria? Funcionaria que, si tu ets una persona que tens ingressos, ja sigui una nòmina, ja sigui una pensió, ja sigui un subsidi, doncs, de la mateixa manera que tens la nòmina bruta, no?, el sou brut, i després d'aquí se t'hi retenen doncs, la Seguretat Social del treballador, se t'hi reté l'IRPF, no?, si tens un sou per sobre d'una quantitat, i al final el que tens és una quantitat neta, doncs imaginem-nos una nòmina on, a banda d'aquestes retencions, hi hauria la renda bàsica. Què és el que canviaria? Doncs que l'impost sobre la renda que tu pagaries seria més alt i, per contra, la renda bàsica se't sumaria, no? I al final el que hauries de comparar és el net entre el que cobraves abans i el que cobres ara. Doncs bé, nosaltres hem fet unes simulacions on, amb dades de l'any 2010, amb declaracions de l'IRPF de 2 milions, era una mostra tremenda de l'Institut d'Estudis Fiscals, el que vam fer va ser calcular quin seria l'impost que s'hauria de posar i vam partir d'una tarifa amb un impost únic, no?, que feia que si tu posaves un tipus del 49%, tu podies pagar una renda bàsica equivalent al llindar de la pobresa, que en aquells moments, l'any 2010, era 625 euros mensuals, i un 20%, l'equivalent a un 20%, o sigui, 1.125 euros pels menors d'edat, no?, pels menors de 18 anys. Què feia quan tu aplicaves aquest tipus i aplicaves aquesta renda a tots els contribuents o tots els residents que hi havia a l'estat espanyol? Doncs això que us deia, que aproximadament
el 80% dels residents sortien guanyant i el 20% sortien perdent. Però que la gran majoria de la pèrdua s'acumulava, sobretot, doncs, amb aquest 5% més ric. Quants diners transferien els rics als pobres? Doncs, aproximadament, amb aquest càlcul, transferien uns 35.000 milions d'euros que els rics acabaven pagant de més sobre el que pagaven abans de l'IRPF, i aquests 35.000 milions passaven a ser part de la renda bàsica dels pobres, no? Bueno, això és un tema, és un tema interessant, perquè a partir d'aquí tu pots fer altres càlculs, no? La primera pregunta és, 35.000 milions són molts diners? Bueno, 35.000 milions l'any 2010 era l'equivalent a 3 punts i mig del PIB, no? Del producte interior brut. 3 punts i mig del PIB és molt. Doncs quan tu compares la pressió fiscal del que pagava Espanya l'any 2010 respecte a la Unió Europea, la mitjana de la Unió Europea, resulta que la diferència eren 7 punts al PIB, no? O sigui, Espanya paga 7 punts menys amb impostos que paga, doncs, la mitjana de la Unió Europea. I això es veu quan compares... Em sembla que hem perdut el Lluís. A veure si pot tornar a connectar-se. Esperem un moment a veure si el Lluís es pot tornar a connectar i continuem.
Ara es torna a connectar el Lluís. Mentrestant, veig que sí que us heu animat a fer moltes preguntes pel xat. Jo en veia algunes bastant concretes que, esclar, que potser costen de contestar perquè la renda bàsica universal, com sabeu ara mateix, no està vigent, bàsicament. No? S'han fet algunes proves pilot, sobretot, bueno, i sí que hi ha alguna experiència que comentarem després amb el Lluís, però moltes, bueno, algunes almenys de les qüestions que comenteu segurament s'haurien de definir una vegada efectivament s'aprovi aquesta renda bàsica universal i es vegi quines són les característiques concretes. No? Feu preguntes per això interessants sobre l'efecte sobre l'economia, quin seria, diríem, el retorn sobre l'economia d'un país o sobre el PIB. Aquestes preguntes no més concretes sobre requisits segurament s'haurien de resoldre una vegada s'aprovés efectivament la renda bàsica. I aquí comenceu a fer també algunes preguntes no, sobre el tema de l'IRPF que ens estava explicant ara el Lluís, com, sobre com sufragar una renda bàsica universal a través d'una reforma progressiva del sistema fiscal. Ara veurem si ens les pot aclarir, no? Perquè és una de les qüestions segurament més interessants, diríem, o que generen més debat al voltant de la renda bàsica universal, aquest finançament com es podria resoldre. Hem recuperat el Lluís. M'ha tallat a l'Ibex, crec, però bueno. Aquestes coses passen en les reunions. S'ha tallat sol i fins que no he recuperat la... Pensava que m'havia quedat sense bateria, però no, estic perfecte de bateria. Cap problema, no has trigat. Estaves comentant, sí, sobre l'IRPF, no? Correcte, sí. Estava parlant del tipus únic i vi que hi ha hagut alguna entrada sobre això i deia que aquesta seria la simulació base, però a partir d'aquí pots fer moltíssimes simulacions d'altre tipus. Per exemple, pots introduir un tipus progressiu sobre l'IRPF, o sigui, que sigui un tipus més baix per les rendes més baixes, un tipus mig i un tipus més alt per les rendes més altes. O pots fer fins a 5 tipus, pots arribar a fer un sistema molt similar a l'actual de l'IRPF. Quina és la diferència? Doncs que amb l'actual IRPF, òbviament, doncs que la progressivitat és molt més alta, perquè ara l'IRPF actual el que li passa és que està capat per sota. O sigui, si tu, els teus ingressos són zero, el màxim que pots tenir és que no tinguis que pagar impostos, però no, ningú et donarà més diners. En canvi, amb aquest sistema, si els teus ingressos són zero, el teu ingrés és com si fos un impost negatiu de la renda, que és l'equivalent a la renda bàsica, no? I a partir d'aquí, doncs, vas pujant el que paga. Aquesta seria la primera, no? D'una progressivitat amb tipus impositius sobre l'IRPF progressius. Però després tenim moltes altres variants, no?, que poder jugar. Per exemple, tu pots combinar el pagament de l'IRPF amb, per exemple, combinar-ho amb altres impostos. Per exemple, amb el Jordi Alcarons, i ara darrerament ha tret un altre document sobre aquest tema, podries fer que una part del finançament de la renda bàsica fos directament sobre el patrimoni. No? Per exemple, amb dades de l'enquesta de financera de les famílies del Banc d'Espanya, no les darreres que han sortit fa poc, sinó les de fa 3 anys, el 1%, si tributés amb un 1% addicional el 10% de les famílies més riques d'Espanya en patrimoni i que a la vegada estan amb el 10% de les famílies que tenen més ingressos, això generaria aproximadament 10.000 milions d'euros anuals. O sigui que aquest cost que hem fet de 35.000 milions, 10.000 ja podrien ser pagats d'aquesta manera. Això si tributessin sobre el patrimoni, eh? No sobre, sobre el patrimoni. O sigui, si féssim un impost de patrimoni sobre la renda sobre el patrimoni del 10% més ric i que, a més, estan amb el 10% que guanya més diners, o sigui, estem parlant allò de la crem del país, això generaria 10.000 milions d'euros anuals, no?
Després, si per exemple doncs, recuperéssim l'impost de societats a valors més normals i féssim com s'ha promès, no? Doncs que els tipus mínims fossin del 20 o del 25% de l'impost de societats, no com ara, on moltes grans empreses doncs, tributen per sota del 15 i del 10%, doncs això també serien 6 o 8 mil milions més d'euros. Si, per exemple, tinguéssim uns impostos ambientals a la mitjana europea i no com tenim ara, que crec que som el país, l'últim o el penúltim país en pressió d'impostos ambientals més baixos, doncs això també serien 6 o 7 mil milions més. O sigui, tenim múltiples fórmules de combinacions de cistelles d'impostos on el que al final apagarien o els que tenen més o els que contaminen més o els que guanyen més, que farien que la renda bàsica fos perfectament finançable. O també podríem optar per fer una renda bàsica una mica més baixa, no? també amb el Jordi Arcarons i el Daniel Reventós, amb les simulacions. Hem fet simulacions on, en lloc de cobrar una renda de 625 euros per tots els individus adults de la mateixa manera, apliquéssim el que se'n diu una renda amb càlcul familiar, no? Que seria 625 euros el primer adult, el 50% el segon adult i la resta d'adults, i el 30% els menors de 13 anys. Això no vol dir que els adults cobressin diferent en funció de si ets el cap de família o no, sinó que se sumaria tot, no? I es repartiria entre tots els adults, no? De manera equitativa. Això faria baixar el cost a 20.000 milions d'euros. 20.000 milions d'euros ja és una xifra molt interessant, perquè és pràcticament la mateixa xifra que sortia amb els primers càlculs que va fer Podemos a les primeres eleccions generals. Sabeu que Podemos inicialment defensava la renda bàsica a les eleccions europees del 2015 i després es va passar a defensar una renda garantida, no? Doncs els càlculs que van fer era que això costava entre 18 i 20 mil milions. O sigui que estaríem que amb el mateix cost d'una renda mínima, amb tots els problemes, no? Condicionada que he dit, es podria pagar una renda bàsica a la població. Per tant, jo crec que el missatge més important és que és perfectament pagable, que a més ho pagarien els més rics i que ho podríem fer d'una manera relativament senzilla, o sigui, sense embolicar-nos gaire, no? I el fet de fer-ho inicialment amb càlculs amb el IRPF és perquè et permet calcular molt fàcilment qui guanya i qui perd, no? Doncs amb aquest tipus de càlculs. Perfecte. Ara et faig una o dues preguntes més i ja anem a les preguntes de tota la gent que ens està escoltant, però sí que n'hi ha una que et volia fer ara. Ens preguntaven quin és aquest llibre teu i del Daniel Reventós on feu aquests càlculs sobre com seria la renda bàsica i com es pagaria a través de l'IRPF. És un llibre que es diu La renda bàsica. Això si ho poseu a qualsevol web de llibres, Daniel Reventós, Lluís Torrents, Arcarons, Libro, renta bàsica, us sortirà. Vull dir, és un llibre que va sortir ja fa 3 anys. Si de cas buscaré el títol exacte, però perfecte. És un llibre que està disponible a les llibreries. No faré propaganda, però diguéssim, a les que el venen per internet hi és. Perfecte. Si no m'equivoco, també hi havia algun dels articles sobre aquesta forma de càlcul que havíeu publicat a Simpermiso, que està entre la documentació. Teniu. El Simpermiso hi ha algun article també molt interessant sobre respostes a tots els dubtes aquests que van sortint. I també hi ha un parell d'articles que vaig fer amb l'Eduard González de Molina sobre la combinació, no, de la reducció del temps de treball i la renda bàsica, no? Que jo crec que és l'element que pot portar, no, aquesta sensació, o sigui, una preocupació que hi ha, és a dir, no podem generar una societat dual on hi hagi gent que treballa i gent que treballa remuneradament i gent que està cobrant la renda bàsica, perquè és possible que això generi dilemes morals, no? Perquè som una societat molt acostumada al valor del treball, etc. Per tant, nosaltres optem per una solució pragmàtica, que és reduïm-nos tots les hores de treball, que no vol dir que sigui tothom treballar 30 hores o treballar 28, sinó que potser has d'estar més temps de vacances o més temps estudiant o prendre anys sabàtics o jubilar-te abans, no? Però repartir-nos les hores de treball i combinem-ho amb una renta bàsica que segur ens permetrà doncs, ser més feliços doncs, amb el nostre dia a dia, no? Uh-huh. Això que comentàvem altra vegada de la importància també d'elements emocionals que van més enllà de la qüestió material, no?
Aquí la Beatriz ens contesta, si no m'equivoco, el títol del llibre, Renta bàsica incondicional, una proposta de financiació racional i justa. Gràcies, Beatriz. Una última qüestió que volia que comentéssim. A l'acte sobre renda bàsica, també amb el Daniel Raventós i amb la Laia Ortiz, ens comentaven l'experiència del BEM-Incom. Hi ha hagut també algunes altres experiències internacionals, no? Ens podries comentar, ja has fet algunes aportacions sobre el tema del treball i tal, però ens podries explicar una mica més com han sortit, quins resultats han donat, si han fracassat en algun sentit? Sí, bueno, podem parlar de les més recents, no? La més recent és el BEM-Incom, també s'està fent una prova amb algunes ciutats holandeses i potser la més coneguda, que a més, no sé si és aquesta mateixa setmana es presenten els resultats més o menys finals del pilot, és la prova que es va fer a Finlàndia. Ara n'hi ha d'altres en marxa, no? N'hi ha una que fa molts anys, que ja fa uns quants anys que dura a Kènia. Després hi ha el fons permanent d'Alaska, que aquest és molt interessant, és una renda bàsica que paga l'estat d'Alaska, però que la van instaurar el Partit Republicà quan governava Alaska i tenia que donar concessions per l'explotació petrolera. No? Llavors, d'alguna manera van subornar la població dient-los que els guanys de les concessions, de les explotacions petroleres, després podem valorar si això és bo o no pel planeta, no? És una altra cosa, serien repartits entre els habitants d'Alaska. No? I això ja és des dels anys 80. No? Tots els indicadors de tots aquests experiments ens diuen que, bàsicament, dues coses. No? Que s'incrementa molt la seguretat i la tranquil·litat de la gent que rep la renda bàsica. O sigui, per ells és una assegurança, no? que els millora la salut, els millora l'estrès, els elimina aquesta sensació d'inseguretat, etc. Fins i tot la salut, no? Hi ha estudis de que millora la salut mental, sobretot. I després hi ha això que comentàvem abans, no? De que quan s'analitza específicament el tema del treball, doncs que hi ha uns efectes molt limitats, que poden ser una mica negatius, però que en alguns casos poden ser positius perquè hi ha gent que decideix emprendre el seu propi negoci sabent que, si la cosa no va bé, doncs que sempre tindran la renda bàsica, no? per cobrir, no? les seves necessitats si han de tancar el negoci. No? I aquests són uns resultats que es repeteixen molt, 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 molt amb tots els resultats i, molt curiosament, amb independència del tipus de societat. No? O sigui, s'han fet experiments de renda bàsica a Namíbia, que és un dels estats més pobres del món. S'han fet experiments molt interessants a Iran. A Iran va haver-hi un moment que van decidir eliminar els subsidis que donaven a l'alimentació i a l'energia i entregar-los com una renda bàsica. I els resultats també era això. I especialment interessants són els resultats amb la perspectiva de gènere. Normalment les dones surten guanyant més que els homes amb aquests experiments, perquè guanyen llibertat, perquè guanyen capacitat de prendre decisions, d'emprendre negocis, etc. Cosa que a vegades a les societats, com en diríem, no? heteropatriarcals dels anys 70, per exemple, als Estats Units, va ser vist negatiu, perquè es va veure que en poblacions negres s'incrementava la taxa de divorcis. I això es veia com algo negatiu, quan en realitat el que era el símptoma de que les dones s'alliberaven segurament d'una situació de dependència de l'home. No? I és algo que, ostres, aquests dies que estem veient que amb les dades que tenim aquí a Drets Socials, que s'estan multiplicant per 3 el número de denúncies per violència domèstica, és veritat que el confinament doncs, també accentua algunes problemàtiques, doncs dius, ostres, quantes dones sortirien, no?, d'una situació de dependència emocional que en realitat és una dependència econòmica, no?, del seu marit gràcies a una renda bàsica. No? Per tant, diguéssim que hi ha molts avantatges que segurament no es recullen amb elements quantitatius i a vegades, moltes vegades, es posa el pes en que la renda bàsica no fa que la gent treballi més. Però és que l'objectiu de la renda bàsica no és que la gent treballi més. I més en una societat on, ho estem veient aquests dies, hem de tendir cap al decreixement. No? Jo no, només per acabar aquesta part, no sé, el diumenge vaig poder sortir a passejar, no? I vaig anar fins... Jo visc aquí a Sagrada Família i vaig anar molt a prop, no?, de la seu de Barcelona en Comú, i vaig anar fins a les Glòries, i el que veia era gent que estava compartint uns moments, no?, de distensió
i deia, hòstia, si tota aquesta gent, a més, que un 40% en aquests moments estan afectats per la crisi, sapiguessin, no?, que tenen cobertes les seves necessitats, passi el que passi, hòstia, això seria un canvi brutal, brutal a nivell social i comunitari, perquè aquesta gent no estaria pensant en què em passarà amb la feina el proper dia, si em faran fora, si l'ERTO es convertirà en un ERE, si podré obrir el negoci, si no sé què, sinó de dir, bueno, com puc ajudar els altres a sortir d'aquesta situació? Jo crec que la teva mentalitat passa d'una situació més egoista, que la pots entendre perquè és el teu instint de protecció i el primer que has de fer és protegir-te tu i a la teva família, però si això ja ho tens cobert, el que passa és a una fase 2, no?, d'empatia amb els altres. No? I jo crec que aquesta és la gran diferència entre una renda bàsica i una renda condicionada. No? Una renda que tens aquestes incerteses de si te la donaran, no te la donaran, etc. No? Veiem el que a vegades, no?, totes aquestes referències a qüestions que fas tu no purament materials i que jo crec que realment aquesta crisi ha posat molt sobre la taula, no? Com quan el que es qüestiona és la vida humana, diríem, no té cap sentit parlar del creixement de l'economia o del benestar material de la població, no? Segurament aquests elements de, per exemple, de salut mental que comentaves o de seguretat, de l'empatia que es genera amb altres persones que viuen en la mateixa situació, són més importants del que moltes vegades hem pensat. No? Doncs passem, tenim moltíssims companys i companyes connectats. Et vaig fent algunes de les preguntes que surten pel xat. Ens preguntava el Sebas quin impacte pot tenir una renda bàsica universal, és a dir, tota la que estem comentant aquí, no?, amb aquestes característiques, sobre l'economia, sobre el PIB. També entenc vinculat a si desincentiva o no el treball, diríem, doncs continuem amb aquesta línia, no?, de si realment tindria impactes sobre el PIB, positius o negatius. És un tema interessant, no? En una situació normal, no?, com podríem haver estimat, no?, la renda bàsica, doncs, l'any passat o fa 2 anys, habitualment una renda bàsica és lleugerament expansionista. Per què? Perquè com que transfereix diners dels rics als pobres i la propensió al consum dels pobres és gairebé del 7%, vol dir que això fa incrementar una mica la demanda. També és veritat que hi ha gent que diu, bueno, això és inflacionista. Dic, home, que els pobres puguin menjar habitualment no és inflacionista. Sí que és veritat que pot ser una mica inflacionista sobre l'habitatge si permet emancipar-se als joves, no?, i tenir uns recursos que abans no tenien. No? Però, clar, quan et preguntes amb tots els increments de preus desmesurats que hi ha hagut, no?, a la ciutat de Barcelona mateix per accedir a l'habitatge, sense renda bàsica, el problema no és la renda bàsica, el problema és el mercat de l'habitatge, on tenim un parc d'habitatge públic o de lloguer social ínfim. No? Per tant, diríem que la renda bàsica no té uns efectes molt grans, però en tot cas és lleugerament reactivadora la demanda. Això en una situació normal. En una situació com la d'ara, ara estem escrivint un article amb el Sergi Cotillas, que també és de Barcelona en Comú, i el Costas Lapavitsas, que és un professor de Londres, de l'Escola d'Estudis Orientals de Londres, és un grec que està a Gran Bretanya, sobre quin és l'impacte, suposant que aquesta renda bàsica es pagués directament, doncs, amb deute, no?, amb un dèficit. Clar, aquí hi ha un element molt important, que és que quan tu tens una economia paralitzada, qualsevol injecció de despesa pública, doncs el que té és un efecte multiplicador, el que en diuen els economistes, de la despesa, que fa que la recuperació d'aquesta despesa sigui més gran. Nosaltres, amb unes previsions que en diríem conservadores, estimem que el 60% del que injectem en renda bàsica, suposant que injectéssim aquests 35.000 milions i que en lloc de que els paguessin els rics, els paguessin directament en deute, aproximadament el 60% es recuperaria només per la via dels nous impostos que generaries amb l'activitat. No? L'IVA, la seguretat social dels treballs que mantindries, no?, que no es destruirien, l'IRPF, l'impost de societats, no?, i així, etc. Però és que, a més, hi ha uns costos que no es valoren mai, que és tots els costos de salut i, sobretot, de transmissió de la pobresa que hi haurà en el futur. O sigui, si tu el que fas és condemnar a una generació la pobresa, que és el que ens pot passar ara si no prenem mesures més agosarades del que estan fent ara, i jo no dic que el que s'estigui fent ara no sigui potent, no?, els ERTOs, els diners que s'estan gastant en protegir els autònoms,
etc. O sigui, és important, són molts diners, però segurament no seran suficients per garantir aquesta cobertura mínima i el que patirem són situacions molt greus, no? Només perquè ho sapigueu, no? A Barcelona hi ha més de 70.000 persones que no tenen papers de treball a la ciutat de Barcelona. O sigui, són immigrants que han arribat, han entrat doncs, com a demandants d'asil o han entrat directament doncs, amb una patera, no? Han travessat la península, han arribat aquí, que aquesta gent no tindrà dret a cap tipus de renda, ni de la Generalitat, ni la possible que faci l'Estat, ni subsidi d'atur per descomptat, etc. Tota aquesta gent en aquests moments s'ha quedat sense cap ingrés. O sigui, malvivien amb l'economia submergida, no? Pues els llauners, els manters, les treballadores de la llar sense papers, els cambrers que no tenien papers, etc. Tota aquesta gent no hi arribarà a la renda bàsica, no hi arribarà a cap tipus de renda. No? En aquests moments, a la ciutat de Barcelona tenim més de quasi 60.000 persones que estan rebent ajudes alimentàries. Hi ha una relació bastant directa entre aquesta situació de precarietat, però que ja no només són immigrants, també hi veiem autònoms, també hi veiem persones que tenien contractes a temps parcial temporal. Tota aquesta gent s'ha quedat completament a l'intempèrie, sense dret d'atur, sense perquè no havien cotitzat lo suficient o perquè no havien cotitzat, etc. Per tant, és una situació molt greu que el que necessitaríem és una intervenció molt ràpida, ja sigui una renda bàsica ja permanent o una renda bàsica que diem de quarantena, no? Que seria el que proposem, no? És dir, jo vaig directament a demanar aquesta renda bàsica, no se'n demana cap condició i me la donen, no? I a l'any que ve ja faré una declaració de renda perquè m'obligaran a fer-la, no? I per tant, si jo he cobrat la renda bàsica i a més he trobat feina o tenia feina i no ho he explicat prou, doncs ja tindré que pagar els meus impostos com qualsevol persona que paga impostos en una situació normal. Per tant, seria relativament senzill fer això i acabaríem amb tota aquesta angoixa que en aquests moments ja amb una part de la població que sap que té aquesta incertesa de si realment li cobrirà el sistema. No? I malauradament tenim una mala experiència amb la renda garantida de ciutadania on s'havien generat moltíssimes expectatives l'any 2017 i al final ha acabat sent un fiasco. No? Amb una previsió inicial de que hi haurien com a mínim 70 o 80 mil famílies a Catalunya que el rebrien, continuem estant en 31 o 32 mil després de 2 anys i mig, i a la ciutat de Barcelona hi ha menys de 4.000 famílies que ho reben. Quan tots els indicadors ens diuen que com a mínim hi havien abans d'aquesta crisi 50.000 famílies amb problemes greus per arribar a final de mes. Per tant, no tenim unes experiències molt positives amb les rendes mínimes, no? És el que vull dir, no? I ara la situació d'angoixa és incomparablement molt més gran, no? Per tant, jo crec que s'hauria de fer, no? És la meva opinió, un avenç decisiu cap a una incondicionalitat, sobretot ara, en aquests moments. La Carme ens pregunta també sobre aquest sector, no? Diríem que tu ara has comentat i que segurament és dels més vulnerables que hi ha a la nostra societat, que són les persones immigrants i sobretot les persones en situació irregular, no? En el país. Bé, de fet, ella ens pregunta, una renda bàsica universal estaria vinculada, diríem, a que algú hagués treballat uns anys a un lloc o no? I en aquest sentit, què faríem amb els immigrants qualificats que vinguessin al país? La renda bàsica és incondicional i no depèn d'això. Sí que és veritat que hi ha discussions sobre si això té un efecte crida, no? Per tant, amb les propostes inicials que tenim amb el llibre, que també ha dit el nom la Beatriz, doncs el que diem és que es podria posar una moratòria de 2 anys, de dir, escolta, tu no tens dret a la renda bàsica si no portes 2 anys residint al país. Ara no és la situació d'ara, perquè ara necessitem, no?, donar algun sistema de suport a tots aquests immigrants. Per tant, no té res a veure, no? I de fet amb el BEMINCOM no era una condició tenir papers legals per cobrar la renda bàsica. Sí que vam posar un mínim de 2 anys de viure a la ciutat de Barcelona, no? Però no és un requeriment. Justament també ens preguntaven sobre aquest efecte crida que ara has comentat i també has resolt abans algunes preguntes sobre l'augment dels preus, no? I l'augment dels preus del lloguer, que això, òbviament, a Barcelona és una preocupació important. Ens pregunta també el Roman
per què justificaries que aquesta renda bàsica universal és millor que fer la mateixa despesa, diríem, en altres coses, no? Per exemple, en els serveis públics, diríem. Per què hauríem d'optar per la renda bàsica universal i no per invertir o gastar en altres serveis per la ciutadania? Bueno, en aquests moments hi ha dues raons objectives, no? Que tots els indicadors de salut, d'educació, de prosperitat, d'avanç amb la vida, estan relacionats amb la renda. O sigui, s'han escrit llibres i llibres, no? I potser el més famós és el d'aquests autors britànics, el Wilkinson i Pickett, no? On qualsevol indicador de benestar està relacionat amb el nivell de renda. Si tens renda baixa, tens més problemes de salut, la teva esperança de vida és més baixa, l'índex de fracàs escolar és més baix. Per tant, necessites partir d'una certa igualtat de resultats, que vol dir uns nivells de renda mínim, perquè la igualtat d'oportunitats, que sempre ens omplim la boca, sobretot a l'esquerra socialdemòcrata, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè això sigui efectiu, perquè la igualtat d'oportunitats sigui efectiva, necessites un mínim d'igualtat de partida, no? I la partida vol dir tenir la cobertura de les necessitats bàsiques, no? Hi ha uns estudis d'uns psicòlegs molt interessants, no? Que el que diuen és que una persona en una situació d'estrès econòmic, o sigui que no pot pagar una factura, el seu coeficient intel·lectual li baixa 14 punts. O sigui, no estem parlant d'una tonteria. O sigui, són estudis científics, no?, que et diuen que quan la situació és què faig per menjar a l'endemà, no?, què faig per poder pagar el llum, què faig per poder pagar l'habitatge, el que fa és que em redueix el meu ample de banda, és el que en diuen el narrow band, i sóc incapaç de prendre decisions racionals, sinó que només em focalitzo en com me'n surto del problema, no? Llavors, això és fonamental. L'altra és una raó més estadística. Quan tu compares amb què es gasta l'estat del benestar europeu, els països, la mitjana europea, amb els diferents elements, el que veiem és que, en general, Espanya té una despesa amb estat del benestar que és el 80% de la mitjana de la Unió Europea. I aquest 80% no és igual segons els sectors. Llavors, quins són els dos sectors on ens gastem menys i amb diferència? Doncs en polítiques d'habitatge i en polítiques de protecció de les famílies i garantia de rendes. Si mires en salut, si mires en educació, si mires en pensions, si mires en atur, que estem per sobre de la mitjana europea, amb tot això estem, diguéssim, al nivell mitjà del que ens gastem, que és per sota, perquè ja hem dit que la nostra pressió fiscal és per sota de l'europea. Però quan mires què ens gastem amb aquests dos elements, polítiques d'habitatge i polítiques de protecció de les famílies o polítiques de garantia de rendes dels més vulnerables, podríem juntar aquestes dues partides perquè al final estem parlant de transferències monetàries, el que estem veient és que els dos polítiques amb menys despesa són precisament aquestes dues. Per tant, diguéssim, la combinació d'habitatge i una renda bàsica o una garantia de rendes, ara ja no, és el que ens aproparia més a Europa. O sigui, no gastar més en educació, no gastar més, que també hi hem de gastar, però diguéssim, on tenim els gaps més importants i on tenim els problemes més importants és amb aquest tipus de... no serà per això, però segurament hi té bona part de culpa que siguem el primer o el segon país amb més desigualtats a Europa i amb les taxes de pobresa més altes. Vull dir, no... Les coses no són perquè sí. Abans ho he comentat, no?, que parlaves amb la pregunta del Sebas d'aquest element d'augment de preus general i jo crec que una mica s'ha explicat de dir que les persones més pobres tinguin diners per gastar-se, que segurament es gastaran en béns de consum, diríem, més o menys de primera necessitat, no tindria per què generar inflació, però em sembla ara que tornes a parlar de les polítiques d'habitatge que estaria bé aprofundir una mica més sobre aquest tema en relació a l'habitatge, no?, que ens ho pregunten el Miquel i la Virgínia. És a dir, podrien donar-se augments dels preus del lloguer més o menys proporcionals a aquesta renda bàsica universal que cobrés la ciutadania? Bueno, proporcionals no. El que està clar és que igual sí que hi ha un cert increment de preus, però òbviament no et serviran una persona que guanya zero i li dones una renda bàsica de 625 o de 650 o de 700 euros, no li apujaran el lloguer 700 euros. Vull dir, això no té cap sentit. Però repeteixo el que deia abans, o sigui, les polítiques d'habitatge són polítiques que s'han de fer a banda. De fet, amb l'experiment de Finlàndia,
la renda bàsica, que era de 550 euros, no incluïa els ajuts d'habitatge. Jo crec que és una bona política separar les dues coses. Per què? Perquè tampoc és equitatiu que una persona que viu de lloguer, segurament amb una renda bàsica a la ciutat de Barcelona, amb 625 euros, si viu sola, no podrà viure, no arribarà ni a pagar-se una habitació més a les necessitats bàsiques. En canvi, en un altre lloc, segurament sí. I si ets propietari, perquè has heredat o perquè ja ho tenies pagat, doncs sí que podràs viure, no? Per tant, jo crec que amb aquest debat de la renda bàsica, jo que intento ser pragmàtic, jo crec que una renda bàsica fins i tot més baixa del que deia, però després uns complements adequats de recursos en polítiques d'habitatge, ja sigui amb subvencions a l'habitatge o ja sigui directament amb inversions a l'habitatge, s'han de combinar les dues coses, doncs jo crec que seria la mesura més adequada, perquè, entre altres coses, també permetria discriminar, no?, entre propietaris llogaters. Penseu que a Barcelona el 62-63% de la població viu en pisos de propietat i la resta viu de lloguer. Però quan això ho fas amb les persones vulnerables, aquestes proporcions s'inverteixen. El 30% de les persones vulnerables viuen en propietat i el 70% viuen de lloguer. Per tant, hem de protegir molt amb els llogaters. Llavors, aquí tens el debat, no?, de si quan subvenciones els preus del lloguer, doncs fa que pugin els preus del lloguer. Però això és una cosa que et passarà amb una renda bàsica o amb qualsevol política de lloguer. Per tant, amb això els economistes també estem bastant d'acord que el que s'ha de fer és incrementar el parc públic perquè sigui un contrapès, no?, com passa en altres ciutats europees, com a Viena, no?, emblemàticament, o altres ciutats com Amsterdam, etc., on el pes de l'habitatge de lloguer social és molt més gran. Estàs comentant tota l'estona, diríem, aquesta combinació entre la renda bàsica universal i altres polítiques públiques de l'estat del benestar, no? Que, per tant, diríem, això és el que ens situa en aquesta visió progressista de la renda bàsica universal. Però, en tot cas, ens feien també una pregunta que em sembla interessant en relació a la versió neoliberal de la renda bàsica universal, no? Llavors, com combinem, diríem, l'educació pública, la sanitat pública i la renda bàsica universal? Quin creus que hauria de ser l'encaix per tu, encara que ja ho vens explicant? I com ho proposen, en canvi, els neoliberals? Bueno, és que jo crec que el pensament neoliberal està basat en el sistema dels americans. O sigui, als Estats Units la sanitat és privada, les pensions són privades, per tant, el salt a una renda bàsica és molt més senzill en aquest sentit, perquè per ells realment és una millora perquè ja tenen moltes coses que se les han de proveir al mercat privat, no? I aquest és el problema que s'estan trobant ara, no? 40 milions o 50 milions de persones sense subsidi d'atur, sense un sistema de pensions perquè va lligat a la feina si la tens, sense sanitat, no? Per tant, el fet de donar aquest salt doncs a la renda bàsica, amb el fons, amb societats tan privatitzades, no?, amb el que fa, diguéssim, els serveis que nosaltres consideraríem de l'estat del benestar, no?, doncs per ells no és un salt, no és un salt tan gran. De fet, els defensors neoliberals d'aquests models, ells el que parteixen és sobretot de la idea de que el mercat privat és més eficient que el mercat públic proveint de serveis, no?, i que, per tant, és millor donar els diners a la gent i que la gent triï a on gastar-se'ls que no obligar-los a anar a la sanitat pública o privada, no? O sigui, no és tant un concepte de dir jo les protegeixo, sinó de dir considero que el mercat funciona molt millor que el mercat públic. Quin és el problema? Bueno, doncs que ja s'ha demostrat que la cosa no és així, eh? Que exactament no és així i els problemes que estan tenint Estats Units, doncs, sobretot pels pobres, doncs no fan que no sigui un sistema desitjable pels pobres. Pels rics segurament sí que els hi funciona. Per tant, aquesta disquisició entre renda bàsica liberal, amb el sentit de que jo et dono els diners i no hi ha estat del benestar, està molt influïda, jo crec, pels models de societat que hi ha, no? La diferència entre Estats Units, no?, i Gran Bretanya també en part, amb els models més europeus, no?, d'un estat del benestar més potent. Segurament no tindrem temps d'anar amb la resta de preguntes, que ens n'han fet moltes, però sí que hi ha un comentari que fa l'Anna que em sembla molt interessant i que et volia traslladar a tu. Aquesta idea de dir,
Els paradisos fiscals fan que moltes grans empreses, i jo afegeixo també grans fortunes, no? O grans rendes, acabin, si no evadint, eludint com a mínim impostos. I això podria tenir un efecte, que al final la renda bàsica universal, amb el pagament a través d'IRPF o d'impost al patrimoni que tu proposaves, l'acabessin pagant d'alguna manera les rendes mitjanes. Com creus que es podria resoldre? Diríem, segurament, quines reformes fiscals serien necessàries més enllà de les que has comentat, també, no? Bueno, aquí hi ha dos elements, no? També, com deia abans. El primer és que les rendes del capital movibles, quan tu mires l'estructura de l'IRPF, estem parlant només d'un 6-7% del total de les rendes. Perquè la resta de rendes són rendes que es produeixen o bé pel treball, o bé per les rendes empresarials que generen aquí, o bé per les rendes immobiliàries, no? D'immobles que estan aquí. Per tant, que es deslocalitzi un 6% del capital, doncs, diríem, tampoc seria un delta baix, no? Pel que fa a la recaptació, no? El segon element és una idea que, curiosament, l'aplica als Estats Units, que és la imposició mundial. O sigui, els Estats Units té una llei, que és la FATCA, F-A-T-C-A, que fa que si tu vols ser resident als Estats Units, ja sigui perquè tens la nacionalitat nord-americana o perquè tens el que se'n diu la targeta verda, no? Que la permís de residència als Estats Units, amb independència d'on visquis, encara que te n'hagis anat a viure a les Illes Caimán o en qualsevol paradís fiscal, tu tens que continuar pagant els teus impostos als Estats Units, que és la diferència entre el que pagaries als Estats Units i el que pagues al país on estàs residint, no? Per tant, això el que fa és dir, bueno, si tu vols renunciar a la nacionalitat americana i a pesar del Trump ser americà, doncs és un valor, no sé si el valor de ser espanyol o ser català és el mateix, però diríem que també és un valor, no? D'un país europeu avançat, etc. Doncs tu has de pagar els impostos i em dona igual on visquis. Jo crec que això, aplicat tant als residents com a les empreses, això és més complicat perquè les empreses llavors es poden deslocalitzar, però sobretot els residents, no? Amb els seus rendiments que tinguin tant del capital com del treball, com dels dividends, interessos, etc., doncs seria una arma bastant, bastant potent que està fent servir els Estats Units. Curiosament, un dels països que ens pensem que és més liberal i defensor de la lliure circulació, però amb el tema fiscal podria dir que els Estats Units és un país més seriós que Espanya. Exacte, és interessant veure com Estats Units, que és un país que inclou regions que tenen, de fet, règims de paradís fiscal o molts règims fiscals laxes, no? Sí, sí. En canvi, aplica la llei FATCA i, a més, fa pagar un 30% a tots a les transferències que arriben de països que poden sospitar que incompleixen aquesta llei FATCA perquè són de persones d'Estats Units que no les han declarat. Per Correcte. Tant, diríem, també a vegades veiem contradiccions entre segons quins discursos i les polítiques al final fiscals que apliquen els països. Bé, se'ns han fet les 8, ja ha estat molt interessant. Jo us vull agrair a tots els que heu vingut i tot l'interès sobre la renda bàsica universal. I a tu també, Lluís, per haver estat amb nosaltres. No sé si vols afegir alguna cosa més. O... No, només dir que, bueno, que aquests dies s'està discutint molt, no? Sabeu, sobre l'ingrés mínim vital, que jo crec que pot ser una eina important si es pot aplicar bé, i però que jo clarament veig que segurament doncs, una renda bàsica seria una solució a curt termini i a llarg termini molt més efectiva pel repte actual i pel repte de futur que és transformar tot el model social que ara ens ha vingut de cop, no? Aquesta necessitat. I moltíssimes gràcies per escoltar-me i moltíssimes gràcies a tu, Júlia, per fer-me aquestes preguntes. Gràcies, Lluís. Moltes gràcies a tots. Vinga, fins aviat. Adéu.